L'espai de dansa d'arrel tradicional és un equipament dedicat... La fira es diu fira perquè és un mercat, no? Per tant, vol dir que hi ha compradors. Saragatona, en uns inicis... La Garrotxa és una zona molt rica en materials. A veure, per mi la dansa tradicional és una mica la representació. L'Esbart Català de Dansaires és una entitat barcelonina. El Batum és una festa molt difícil de definir. És l'única.